hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La Repitenca debutarà a la Lliga de Primera Catalana visitant el camp del Solsona en la primera jornada de la competició, en un encontre que es jugarà el dissabte a les 4 de la tarda. Antoni Teixidor, entrenador del bloc del Montsià, pare del rival. Com els altres equips, vull dir, com nosaltres, vull dir, un equip seriós, un equip intenta jugar com pot, agressiu, juguem a casa seva, crec que hem fet un camp nou, però bueno, hem fet reformes, suposo que el terreny de joc també, llavors, doncs, bueno, suposo que tindran molta il·lusió per començar i també nosaltres molta il·lusió per anar allà i conquerir un resultat positiu. Teixidor també explica la plantilla que han fet. Bueno, respecte a la plantilla, jo crec que, bueno, sobretot el secretari tècnic, jo diria que avui en dia persona molt important, no solament aquí la Ràpita, sinó a tots els altres equips, s'ha fitxat, pues, bueno, 6 jugadors, 7, francament molt interessants, que han donat, pues, jo diria que una miqueta més d'empac a la plantilla. L'experimentat tècnic creu que seran competitius i parla de les aspiracions. Crec que sí que serem un equip competitiu i aspiracions, doncs, bueno, tothom pujar, tothom, bueno, jo diria que està amb el grupet aquest que es crearà de 4 o 5 equips, jo ja diria que ja està bé, i després, doncs, bueno, amb una mica de sort, doncs, potser doncs, conquerir el primer lloc, el segon, el tercer. La propera setmana la Repitenca rebrà a la Devesa al Viladecans.